L'Ajuntament, a través del Patronat Municipal de l'Habitatge, llança una nova promoció de pisos al districte d'Horta-Guinardó en dret de superfície, una fórmula de protecció oficial que permet accedir a la compra d'un habitatge per 75 anys, prorrogables a 90, amb uns pagaments assequibles, similars als d'un lloguer protegit, prèvia concessió d'una hipoteca. Per poder accedir a la compra d'aquests pisos, cal estar inscrit al Registre de Sol·licitants d'Habitatge en Protecció de Barcelona i complir uns criteris econòmics determinats. Aquells que ja estan inscrits al registre eh, i aquells que s'inscriguin abans del 22 de novembre poden optar al sorteig d'aquests pisos. Per optar-hi, doncs, el que han de fer és fer una sol·licitud de participació, ja de data de termini fins al 12 de desembre, i aleshores hi haurà un sorteig que serà està previst durant el mes de gener. La promoció de can cortada entre l'Avinguda de l'Estatut i el carrer Maternitat d'Elna consta de 160 pisos, sis dels quals adaptats de dues o tres habitacions i d'entre 60 i 81 metres quadrats de superfície. A més, com totes les noves promocions del patronat, estan construïts seguint els darrers criteris mediambientals. Tiene la ventaja de todos los edificios que se hacen ahora. Pero nosotros tenemos algunas ventajas específicas, especiales. Por ejemplo, hacemos las cubiertas con doble cubierta, de forma que eh, no del sol directamente sobre el último terrazo y por lo tanto las viviendas en la última planta tengan un confort térmico superior al, al normal. Gastará mucho menos el recibo de la luz porque la vivienda tiene muchas menos pèrdues tèrmiques de lo normal. I a part, les plaques solares proporcionen com a mínim un 60% de l'energia la de l'aigua calenta sanitària anual. Els interessats poden inscriure's al registre a través del telèfon 010 o el web d'habitatge, tot i que es recomana fer-ho a qualsevol oficina de l'habitatge de Barcelona.